Avui farem crema de Sant Josep. Necessitem rovells d'ou, sucre, llet, midó o maicena, canyella amb branca i pell de llimona. Posarem la llet al foc amb la pell de llimona i la canyella. Quan comenci a bullir, apaguem el foc i ho deixem en infusió fins que es refredi. Separem els rovells de les clares. Les podem reservar a la nevera per fer uns amalats. Batem bé els rovells amb el sucre durant uns minuts. Barregem la maicena o el midó amb el mig got de llet. Hem de vigilar que no quedin grumolls. Colem la llet ja freda o tèbia i la incorporem amb els rovells d'ou i el sucre. Ho posem novament a foc suau remenant constantment. Afegim la llet amb la maicena remenant sempre, fins que espesseixi. Hem de vigilar que no bulli. Ho aboquem en una safata gran o en cassoletes individuals. Ho deixem refredar bé i ho posem a la nevera. Al moment de servir ho podem cobrir amb una mica de sucre i cremar-ho amb un bufador o amb una pala. És un dels postres més senzills i deliciosos. Espero que us agradi i fins aviat.